Dom tinc els sentiments molt a flor de pell, perquè us hem de dir gràcies i perdó. Començaré pel perdó. Per què us demano perdó a nivell individual i a nivell col·lectiu de tot el país? Perquè vosaltres, aquesta tercera joventut, que m'encanta que es digui tercera joventut i no jubilats, perquè mai un se jubila, la tercera joventut, esteu aquí i no hauríeu d'estar aquí. Per què? Perquè heu estat cotitzant un munt d'anys. Heu aixecat el país. I part de les generacions, com a mínim els dels vostres revesavis, cada cop van deixar un país una mica millor, exceptuant vosaltres, que és potser la primera vegada que perillem en què deixareu un país pitjor del que veu recollir. I això, per això us hem de demanar perdó, perquè vosaltres ara hauríeu d'estar fent i gaudint, després d'haver treballat tants anys, i pencant per les vostres famílies i pel nostre país. No hauríeu d'estar aquí, reunits aquí, en un lloc tan emblemàtic. Però les gràcies ho donem, perquè jo no tornaré a explicar tot el que va passar l'1 d'octubre, perquè és una cosa que ho portarem tots dintre. Perdonar, a mi m'han ensenyat sempre que s'ha de perdonar, oblidar mai. Però jo em quedo amb algunes anècdotes de l'1 d'octubre. És veritat que no es va entrar aquí, però jo recordo que el que vam fer tot el professorat és oferir al centre, que és de tots, perquè la gent pogués anar a votar. L'únic que vam fer és tenir l'escola oberta, fent activitats paral·leles, i recordo que vam intentar humanitzar allò que ens tocava de retorn a la societat, i era la gent que era una mica més gran, els de la quarta joventut, no tercera, quarta, i els quants que eren de la quarta, si recordeu, intentàvem sempre, vam posar cadires, l'únic, vam fer el que tocava, donar aigua, xocolata, el que convingués. Jo em quedo amb una imatge molt maca, que en un dels moments en què es deia si anaven a entrar, no anaven a entrar i tal, una persona que era voltant dels 90 anys, que anava amb un caminador, i li vam dir per deferència, senyora, està segura? Perquè no sé si hi haurà moviment. I me quedaré tota la vida amb aquell... Em va aixecar el cap i ens va dir, els que estàvem més proper, jo ja tinc quasi 90 anys, dic, home, per això és que potser... Dic, home, és que si ven i li pego... Què em queda ja? Dic, jo aniré allí mentre aguanti. I això és el que ens va donar encara forces, més forces de continuar fins a la matinada, que si haguéssim de tornar-ho a fer, ho tornarem a fer. Però demano, també us torno a demanar disculpes, perquè hauríeu d'estar gaudint dels nets, dels besnets, de la feina, dels vostres hobbies, i no haver de defensar allò que l'any 68 alguns ja ho havíeu de defensar, que és un meme, però que és veritat. Veu haver de defensar la llibertat de l'any 68 a París. No estàveu, però segur que estàveu per aquí. I que sou els mateixos que ho defensar un cop heu arribat a la tercera joventut. I això no pot ser. Això no ens ho podem permetre com a país. I moments com a vosaltres que esteu aquí ara ens feu recordar el que parlo en nom dels professors i els mestres d'aquest país. Pensin com pensin, la nostra feina és aquesta, cada dia aixecar el teló i intentar, com intentem humilment aquí, i ho fan tots els mestres i professors del país, intentar, un, crear lliurepensadors, ajudar a que els nostres infants, els nostres jovents, els nostres universitaris tinguin criteri propi, i només es pot tenir criteri propi si ho ajuntem, a més, amb els valors humans. I això és bàsic. Hem de poder entendre el contrincant, el que té unes idees diferents de les teves. I aprendre amb el do de la paraula, justament, defensar aquella postura, però sempre amb el respecte del contrincant. I això és bàsic, i ho farem fins a l'extenuació. I això han d'entendre, que qui creu que adoctrinem, jo a vegades dic, clar que adoctrinem. Adoctrinem en el sentit que els nostres infants, els nostres joves, han de tenir criteri propi per aquells pensaments que tenen, que siguin incloents. I amb aquells valors que ens ha representat sempre el nostre país, amb el seny. De tant en tant ens diuen que ens manca una mica de rauxa. Jo potser sí, potser no ho sé, però defensarem sempre la llibertat de pensament, la llibertat d'expressió, que pot ser la llibertat dels colors, que fins i tot això no podem tenir. Doncs no, hem de continuar fent, i és el que intentem cada dia, que els alumnes que pensen d'una altra manera, cap problema, que amb el do de la paraula puguin defensar els seus ideals. I ja està, i això, i units, buscar allò que ens ajunta i no allò que divergeix. I passi el que passi, ja sé, estem en un lloc
a més històric aquí. És un centre d'ensenyança, tenim la Policia Nacional, tenim la Justícia, tenim aquí al costat el Col·legi d'Advocats i Farmacèutics, tenim allò, és que és un lloc del d'allò. Llavors, jo crec que hem de fer entre tots això. Cadascú ha de fer la seva feina, però amb respecte. I és el que intentem i continuem fent, demostrant als nostres nins i alots, és això, no? Que sàpiguen valorar el que tenen, el que han tingut i el que tindran. I si em permeteu, intentaré acabar amb un petit poema que els diem sempre amb els alumnes, que quan nosaltres marxem a Alemanya, doncs sempre els portem a Dachau, parlem de Primo Levi, però hi ha un poema que sempre els hi posem quan tornen del viatge, que diem que hem de compartir les coses bones i dolentes, no? I es diu, compartim terra i fang. Compartim terra i fang amb precs muts, el volgut calvari amb crits estimbats, l'amor correspost amb aspres esguards. Dissec és l'avui i a metzines el temps. Perduts, plorem espines d'ivori i escates d'argent. Moltes gràcies, Tercera Joventut, ens tindreu sempre aquí. Mai. Ho he fet molt bé, eh?